La Cinta és molt amiga meva. La Cinta i jo vivim al mateix poble i la Cinta, ja ho sabeu, és una gran pintora. I bé, jo tenia moltes ganes de fer un llibre amb la Cinta, un llibre per nens i nenes. I jo li vaig dir, Cinta, em deixaries fer servir els teus quadres? I jo, tu tranquil·la, jo ja m'apanyaré, jo ja m'inventaré una història, no? I jo vaig veure que els quadres de la Cinta tenien dues coses en comú. Una era que els mons, tot el que passa a l'obra de la Cinta, són mons capgirats, i una altra cosa que a mi m'encantava, que era que sempre hi sortien molts gats. I vaig pensar, home, doncs, què hi ha de passar aquí? Primer de tot, la protagonista ha de ser una gata. I com que la Cinta té una gata que es diu Caliua, vaig dir, doncs no cal pensar més el nom. La gata serà la Caliua i serà la protagonista d'aquest conte. L'altra cosa és que, clar, com que tot estava capgirat, tots em vaig inventar que passava una cosa molt greu en el món i que tot passava, tot es capgirava, no? Tot es posava del revés. I va ser així com em va sortir la idea d'aquest conte. L'altra cosa és que jo vaig escriure aquest conte en una casa que està a prop del mar i que, a més, hi ha un petit jardí que hi ha un llimoner. I en aquesta casa, a més, hi viu una altra gata que es diu Masha. I aquesta gata, la Masha, una vegada es va perdre. I, a més, sempre s'enfila el llimoner. O sigui que vaig agafar la idea del món que ha girat, la idea del gat de la Cinta, que és la Caliua, la Masha, que és l'altra gata, que és on jo estava treballant i estava fent aquest llibre, i a més hi havia un llimoner, o sigui que ja vaig tenir tota la idea. A més, per si no fos poc, la Masha un dia es va perdre i va ser aquesta la idea que llavors vaig fer servir per escriure tot el conte. I bé, aquest va ser una mica el procés de creació. Vaig agafar totes aquestes idees que jo tenia, les vaig posar a dintre d'una coctelera, ho vaig barrejar ben fort i d'aquí va sortir el conte de capgirat. Doncs bé, espero que us hagi agradat la història de com va sorgir aquest conte tan bonic. La traducció d'aquesta obra és un encàrrec de la Yolanda López, responsable de l'àrea infantil i juvenil de 62, per als quals acostumo fer bàsicament traduccions de l'italià, i que de tant en tant em passa caramelets com aquest llibre de la Miquela Murcia. La veritat és que no hi ha hagut cap fragment o capítol complicat de traduir perquè bàsicament el llibre està molt ben escrit i això ajuda, i per experiència els llibres ben escrits són fàcils de traduir, notes que la traducció flueix i llisca amb naturalitat. Traduir aquest llibre ha sigut un plaer, perquè a banda del fet que el plantejament és molt original, cada història està narrada des d'un punt de vista diferent, fins i tot en el cas del capítol de la màquina de Turing, està narrada des del punt de vista de l'ordinador. A banda d'això, hi ha una exigència i una voluntat d'estil molt clares, i per això diria que tot i que està enfocat per un públic juvenil, la lectura pot ser igualment interessant per un públic adult, que crec que és un llibre d'un gran valor educatiu, és un llibre profund i emotiu. Aquest llibre he traduït en aquest estudi, que és on treballo, que bàsicament, doncs això, ja ho veieu, hi ha llibres de llengua per estar al dia, diguéssim, els que van sortint, un ordinador, i acostumo a tenir també el diccionari, si tradueixo a italià, doncs aquest diccionari bilingüe, que va molt bé i que, de fet, amb els anys d'experiència, doncs, és un diccionari a sobre d'un altre diccionari perquè hi ha un munt d'afegits, de frases fetes, i etc. No? Això de les idees és una cosa molt curiosa que a mi em crida molt l'atenció, que hi ha idees que són volgudes, pensades, i d'altres que t'agafen totalment d'imprevist.
En el cas de Sense filtres, doncs jo volia escriure una història on els malentesos tinguessin protagonisme i fer-ho amb un clau d'humor. Volia que fos una història divertida. I quan deia això, que hi ha idees que t'agafen així d'imprevist, era que, bé, m'anava apareixent doncs, el número 13, i com és un número molt simbòlic, vaig pensar que, bé, que anava genial perquè el meu protagonista tingués 13 anys, una època que implica, en teoria, aquest canvi, aquest pas de la infantesa a l'adolescència. I tenia ganes, a més, que no fos aquí on jo visc, al meu entorn, a Barcelona, sinó anar-me'n una mica més lluny. I com que Berlín m'agrada molt, doncs cap allà me'n vaig anar per ambientar-la. A veure, més que una anècdota, és una situació doncs, una mica surrealista, perquè jo vaig començar a escriure la història i de cop, al cap de poc, ens van confinar. Clar, ningú s'ho esperava. Jo primer doncs, vaig pensar, mira, tindré una mica més de temps per escriure tranquil·la. Clar, no m'ho pensava jo ni ningú que la cosa seria i és doncs, tan important. He de dir, però, perquè tot ho hem de positivar, oi?, que escriure aquesta història va ser doncs, una gran... em va fer molta companyia i que, bé, com a anècdota, ara sí, vaig tenir un curiós company de trajecte literari que va ser un cactus molt gran que hi ha a la finca del costat, a la terrassa, i quan mirava per la finestra, en no poder sortir de casa, doncs mirava molt sovint per la finestra, doncs veia aquest cactus, doncs aquest company punxegut. Doncs escolliria l'Anton. L'Anton perquè m'agrada com és, malgrat els seus defectes que també en té, però és un noi molt, molt natural, molt tal com raja, sense filtres. Doncs, clar, a casa, al meu estudi, i aquí, doncs, bé, podeu veure que tinc a l'ordinador, que tinc pòsters, és la taula on treballo, on tinc llibres, carpetes, bé, les fotografies, bé, les coses, doncs, que m'acompanyen en el decurs de l'escriptura. I bé, mirant per la finestra el cactus, que no falti.